un carpaccio de vedella, però una miqueta diferent, Anna. Anem a temperar aquest carpaccio. A temperat vol dir que està una miqueta cuit, no? Exactament. Per tot que hi ha gent que no s'atrevi el carpaccio perquè és massa cru, doncs este no està ni cuit ni està cru, està ahí enmig. Enmig, enmig. Comencem, Anna, este plat. Comencem. Una espècie de carpaccio, que no és un carpaccio ni és un tataki, és una cosa que per almenys que està així en el mig. A mi reconec que jo sóc amant de la carn crua, m'entens? Però no m'agrada que sigui crua del tot. Del tot, no. Que tingui una miqueta cuitet i una miqueta temperat. Sí. El carpaccio comença en el bar Harris en Venècia, al costat de la plaça San Marco, allí en un raconet està este bar. Jo vaig menjar una volta allí i la veritat és una cosa fantàstica. El carpaccio comença en un renomelló de bou, tallat molt finet, primer congelat i tallat molt finet, i simplement portar llima, sal, una miqueta de pebre, oli d'oliva bo i unes lasques de parmesà. Això comença l'origen de lo que és el carpaccio. Després s'ha fet carpaccio de gamba en oli de mandarina, s'ha fet carpaccio de rap, s'ha fet carpaccio de salmó, s'ha fet carpaccio de vieira, s'ha fet carpaccio de tot. Lo que tu puguis imaginar, s'ha fet carpaccios. Sí, ara moltes voltes veus cartes que en tots els llocs hi ha un carpaccio d'alguna cosa, però hi ha un carpaccio. Un carpaccio d'una altra. I ara no estan tan de moda, però quan jo fa 15-20 anys darrere... Encara estava més de moda? Buf, va haver una temporada que... Que eren carpaccio tot. Que ananàs el posaven carpaccios. I n'hi havia un molt curiós que juntaven rap i salmó. I després, quan el talla, que quedava així de dos colorins. Ah, mare Déu. Sí, que estava prou bé. Mare Déu. Mireu, la carn. Anem a dir uns truquets... Anem a fer un truque i retruque de la carn. Molt bé, jo mentre en rentes mans. Val. Ves al truque. Mireu, amics, molt important, sempre que treballem en carn de vedella, lo principal és treure-la de la nevera per almenys 4 o 5 hores abans, que ella s'atempere, que perga tota la fred. Si agarrem aquest procés agressiu de fred i calor, la carn es contrau i ja no queda tan tendra. Això és el més important que tenim que fer. Després, sempre cal una vedella de qualitat. El punt de cocció, o bé tenim un termòmetre que ens marca el que són les temperatures, i ja sabem, si està a 50, entre 50 i 55 graus, es queda una miqueta menys fet, que es queda al punt. Si de 50 a 35 i 40 graus podria ser poc feta, i així, i de 55 per avall ja més feta. Entonces, hi ha truquets tocant-la en el dit, sabent la textura que té la carn, o ara quan la posem damunt de la graella, voleu que deixin uns puntes per dalt, i això si ens indica que ja està bona per pegar-li la volta. Un altre punt molt important, la paella ben calentana. Molt bé. Marquem per un costat. No comencem a pegar-li voltes a la carn. Mai. Això que fa una volta, una altra volta, una altra volta, una altra volta... Això no n'hi ha que fer-ho, no? No n'hi ha que fer-ho mai. Això ho fem tots. El que tenim que fer és pegar-li, deixar-la 4 o 5 minutets per aquest costat, sellar-la ben sellada i després ja pegar-li la volta, perquè tots els sucs se queden dins de la carn, que quede ben sucosa. Si comencem a pegar-li voltes, què passa? Que se'n van tots els sucs per un costat i per l'altre. I es perds. I es perds. No? I es perds. Mireu que no li posen ni una goteta d'oli, simplement en el propi greix que té la carn ja va fent-se. I la graella ben calenta, no? Clar, i si m'ho hem donat compte, el calor dirà pujant. Sí. O sigui que conforme marcant-se va pujant el calor per amunt i el punt de cocció va pujant per amunt. Això també ens indica que la carn va fent-se. Passen les calonies, Anna. Anem a fer-li un sofregidet en aquest cas, de cebeta, d'escalúnia, en uns pinyons, uns bolets, una tomaca seca, que això ens aprofitarà perfectament per a després el que és adobar la nostra carn. Hem parlat dels carpaccios que porten llima, que porten la sal, porten el pebre, i en aquest cas el que anem a fer és adobar la nostra carn en les calúnies, els pinyons, el timonet, tot el que tenim per allà damunt. Molt bé, és a dir, anem a potenciar una miqueta d'aquest sabor i acompanyar-lo, no? Exactament. I sempre que parlem de carn crua o de coses crues per a menjar, no? I és el tema de la seguretat alimentària, que també, veritat, és un tema molt important. Però, al final és netejar tant superfícies com nosaltres les mans cada volta que anem a cuinar, no? És molt important dur una bona neteja, que la cuina siga un lloc on estiga tot el més net possible per a que no vagi
havent contaminació. I després, molt important, les coses que anem a menjar crues, ja siguen, que parlem de la carn, però ja siguen verdures, ja siguen fruites, que anem a menjar en pell i tot, netejar-les molt bé, no? I per evitar la contaminació creuada també és molt important que quan guardem les coses en la nevera, intentar guardar ben separadetes en baldes diferents les coses que estan crues i les coses que estan cuinades. Perquè si no, quan posem juntes pot haver contaminació en les coses crues que tenen en la seva pròpia pell, en la seva pròpia, a les coses que estan cuinades. I després ja les coses que estan cuinades no anem a sobrecoure-les tant normalment i aleshores després podem menjar alguna cosa d'eixes. Així que és molt important. Mira, Anna, veus? Sí. Tot això que diu que ja va marcant-se per este costat la carn, no veus que ja comença a suar per dalt? Jo en este cas, mira, també podem fer una cosa. Agarrem, no li peguem la volta i veiem conforme està quedant-se. I això què? Això ja ens indica que ja la tenim bona per un costat, sí. Ja la tenim sellada per un costat. Això vol dir que el suc i tot el que tenim ahí no se mon aniran, se quedan dins de la carn, que és el que ens interessa. I, escolta'm, ara quan li peguis la volta, per l'altre costat ha d'estar menys temps? Més o menys igual, més o menys igual. Perquè jo sempre penso que com s'ha fet prou per aquest costat, com que per l'altre costat no fa falta tant. Jo penso que depèn... A veure, tot va dependre també de la grossor que tingui la carn, m'entens? Clar, tu altres que el tens en castellà el filete minuto, que és el que és el filet de vedella, que això simplement és... Són 30 segons per cada costat. Després, esta carn tenia que estar per uns 4 o 5 minuts per cada costat, que li vindria bé. Sí. Vaig a posar-li els pinyons ja per aquí també. Pinyonets en les escalunyes, no? En les escalunyes també, així, que vaig a fer entre tot. Un pessiguet de sal per així i una miqueta de pebre ja per així. Que vaig expandint tot. Anna, passa'm el timonet. Timonet per ahí. Sí, allà posen una miqueta de timonet també així picat, que li vindrà molt bé. I mira, mentre tenim ahí el timonet preparés això, anem a sentir a veure qui parla avui i quin dubte ens envien. Vinga, a veure. Hola Jordi, hola Anna, soc Àlex de Benifaió. Mireu, el problema que tinc és que vaig molt al gimnàs i estava prenent batuts de proteïnes per agafar cos, perquè soc molt prim, però em senten molt mal a l'estómac. Entonces, volia saber si em podíeu recomanar un altre tipus d'alimentació que fera el mateix efecte i que no em sente mal. Gràcies. Bueno, moltes gràcies, Àlex de Benifaió. Tu ja t'has apuntat al gimnàs? Ja estaràs en els batuts de proteïnes, també? Jo no estic... Sí, ha anat un dia, Anna, ha anat un dia. Ha anat un dia. M'encanta. I pensa que ha anat a la part infantil. Que ve la part infantil. No, a veure, els batuts de proteïnes. Els batuts de proteïnes, Àlex, si estàs fent... N'hi ha molts tipus de batuts de proteïnes. N'hi ha alguns que són de proteïna whey, que és a dir, que és la proteïna aïllar de lo que és de la llet, que és una proteïna que normalment es sol absorbir normalment prou bé, però n'hi ha gent que li pot sentar mal, clar que sí. Però també n'hi ha proteïnes, per exemple, d'origen vegetal, que també s'absorbeixen bé, com la de soja, hi ha de pèsol, n'hi ha barbaritats. Aleshores, si veus i és necessari que en el teu cas, que no ho sé, em prengues, pots buscar alguna altra alternativa que es sente millor. Bé, per això n'hi ha tantes alternatives, perquè hi ha gent que li pot sentar mal una, hi ha gent que li pot sentar mal, o perquè per gustos també que poden canviar. Jo el que recomanaria, i que vos recomanaria a qualsevol que tinga el mateix dubte que Àlex, és que a banda d'anar al gimnàs, ja no sols com ha fet Jordi, que s'ha apuntat al gimnàs i no s'ha comprat encara els batuts de proteïnes, perquè segurament no cal, no? Hi haurà gent que estiga fent una miqueta més d'esport, el que podeu anar és simplement unes consultes, que no passa res, anar a unes consultes de nutrició, a unes consultes de nutricionista esportiu, més exactament que us faci una valoració del que esteu menjant, de l'activitat física que esteu fent, i aleshores, si veu que necessiteu complementar en proteïna, doncs vos donarà i la que millor vos vinga per a vosaltres. I segurament vos donarà Àlex, que necessites pujar una miqueta més de proteïna, però ho podem fer en una alimentació, per exemple, afegir una miqueta més de carn al sopar, o, per exemple, afegir una miqueta més de formatge, una miqueta més magre, també, és a dir, o de peix o d'ou. Hi ha moltes opcions per afegir proteïna en els nostres aliments. Així que jo
aniria ahir unes consultetes que mos valoraren i mos donaren les millors opcions. Pues sí que és veritat, Anna. Perquè moltes voltes mos gastem més diners i no fan falta. Però n'hi ha altres voltes que sí que necessiteu un aport extra i s'utilitza bé la proteïna. Consultar sempre en un professional. Clar, és que a voltes fem les coses així com a molt arreu. És el millor. Consultem amb un professional, no ens enganyem mai i sempre fem les coses ben fetes. Els suplements, quan parlem en la piràmide, lo de baix sempre és la part de l'alimentació i l'últim de dalt sempre és suplements. És a dir, la casa sempre per ciments i no per la teula, Mira, això vaig a parar ja, Anna. Mireu, la carn ja l'ha treta. Tinc així el saltejat, que ha posat la tomaca seca, els pinyons, l'escalúnia. En este tinc així unes setetes que estan superbones. Tot això així saltejat lleugerament, una miqueta de sal, una miqueta de pebre. Vaig acabar de picar, vaig passar un bol de per allà baix, Anna, que tinc. Un bol? Mira, doncs m'emporta això i es tracta un bol. A veure si tenim un bol per ahí. Un bol xicotet? Sí. Per a posar-me el cebollí, també. Així no vull aprofitar el cebollí este, per a després. Molt bé. Mira, veus, això vaixina. Què mos falta, a veure? Avui que t'ha preparat una coseta per aprendre entre tots una miqueta al voltant de la carn, ja que tenim així coses que tenim un tros de carn. Verdader o fals? A veure si a casa també podeu jugar. Vinga, comencem. Si submergim la carn en una mescla líquida que pot incloure àcids, enzims i condiments per a millorar-ne el sabor, estem adobant-la, verdader o fals? Adobant la carn, sí, tota la vida. Estarem marinant-la. Bueno, marinar, adobar. Ja estem. Vale, bé. Teu compre. I així, el que jo he buscat, el que jo he trobat, és que cal evitar els marinats àcids durant períodes prolongats, ja que poden descompondre massa la carn. Sí que és veritat. Desnaturalitzen el que és la proteïna de la carn, que això és molt interessant. I els que contenen el vinagre, el vi, el suc de cítrics, els enzims de fruites, la papaya i la pinya, que tenen enzims que desfan la carn. I això moltes voltes, per a quan són carns de caça, o són carns que estan molt dures, sí que es poden deixar marinades per a... ablanir-les. Exactament, el que busquem és això. Mireu, una punteta de mostassa, que vaig a posar-li així dins també, no massa, perquè donen puntet de sabor. Continua, Anna. Molt bé. La següent. Per a fer un bon tartar, la tècnica perfecta és esclafar, és a dir, colpejar la carn amb un mall de cuina per a trencar-ne les fibres i teixits connectius. Verdader o fals? Sí, és verdader, Anna. Molt bé. Es pot fer perfectament. A mi no m'agrada fer-ho, però sí que es pot fer perfectament. Però es pot fer, per a llevar-li aquesta fibrositat, no? Exactament, sí que és veritat. Verdader. I la tècnica es diu tust o esclafament. Jo no ho havia sentit, lo de tust, en la vida. Pensava jo que sí. Mira. La següent. El iogurt o la llet batuda contenen àcid làctic que ajuda a ablanir la carn, sobretot la de corder i la de pollastre. Així es cuina molt a l'Índia. Verdader o fals? Verdader. I això crec que pensé que ho han fet així. Sí, total, saps què passa moltes voltes? Per exemple, en el pi de pollastre passa molt, perquè són carns molt eixutes, les poses en llet o en iogurt un dia abans i el greix o la proteïna de la llet penetra dins de la carn i després la carn està molt més sucosa. Clar, i a part està que segur que molts han escoltat buttermilk, no? La llet batuda o buttermilk que es posa al pollastre ahí, que està boníssim. I la següent. Si freguem la carn amb bicarbonat de potassi, pot ajudar a ablanir-la perquè fa augmentar el pH en pocs minuts. Verdader o fals? I no ho he sentit en la vida, això serà fals. Home, doncs si no ho has sentit tu en la vida, doncs fals. És fals. Es fa amb bicarbonat de sodi. Ai, mira, perdoneu, I s'utilitza amb moderació perquè pot afectar-ne al gust. Pues sí que és veritat. Ah, mira, has vist? Això sí. Mireu, ja ho tenim més o menys clar. La carn, que el que hem fet ha sigut treure-la de la nevera 4 o 5 hores abans, marcar-la en la graella ben marcadeta, que es quede la graella ben calenta, per un costat i per l'altre, i ja la teníem perfecta. Han fet un saltejat de xalota, uns pinyons, tomaca seca, uns bolets, han posat una miqueta de cebollí, una miqueta de timonet, les herbes, una miqueta de romero, el que tinguem per dins de casa. Simplement és agarrar i que aquestes verduretes que han fet així, el saltejat que hem venit, mos aromatitzen el que és la nostra carn. Una punteta de mostassa. Tenim així per un costat una miqueta de ruca i una miqueta de parmesà. Cebollí, que també mos agrada moltíssim, perquè mos refrescarà molt el plat. Anna, si s'heu fixat, no posa ni una gota de sal ni una gota de pebre. Res. Anna, parlo després.
Després ja li posem una miqueta d'escames de sal i li posarem una miqueta de pebre. Ja, a l'hora d'emplatar. A l'hora d'emplatar. Jo penso que en el conjunt de tot això, Anna, mos posessin un plat. Uau. Sols queda muntar-lo, que segur que el munta preciós. Ala, pues va. Per a fer este carpaccio haurem de deixar temperar la carn durant unes 5 hores. Cuinem a la planxa l'entrecot 5 minuts per cada costat i el deixem reposar. En una paella saltem les escalunyes amb els pinyons i el timó. Hi afegim els bolets, la tomaca seca, el cebollí i la mostassa. Tallem la carn a ganivet molt fina. Servim la carn amb la ruca i el parmesà ratllat. Ho acompanyem amb el saltat de bolets. Un plat de categoria. Ja tinc la carn, ho tinc tot preparat, Anna. Mira, el primer que anem a fer és esta carn d'ací, ens la posem així damunt i anem a tallar-la. Anem a tallar-la així, a tallonets el més finets possible. Clar, perquè el carpaccio, una de les coses és que ha d'estar finet. El carpaccio és molt finet, però n'hi ha que tenir una miquiua més grosset, saps? Al fer-lo ja, no? És que no es pot tallar tan finet. No fer tallar amb una talleta a gabinet. Tu compte que els carpaccios es congelen, a voltes estan congelats... I després es tallen en la màquina de companatge, no? Exactament, es tallen ahí, per això queden tan finets. Però si no és que és així, mira, aquesta punteta deixar-la per així, que té molt de nervis, i ja anem a començar a agarrar i a posar trossets de carn. Mireu, un trosset de carn per així, un altre tros per així, posem un altre tros per així, i anem paltant els trossos de carn així, sense patir. Arreu. Arreu tampoc, que estiguin escampaets, entens? Per a posar tot el que és la salseta, no? Que estiguin escampaets. Caure en tot. Que estiguin així, que després quan li posen la sal i li ho posen tot, que tinga lloc tot per així. A mi aquesta carn així, tal com està. També una precaució que teniu que tindre és que el plat el teniu que tindre calent. Si el plat el posem una miqueta en el forn i el calfem, aquesta carn tardarà molt més en gelar-se i estarà molt més bona. Quin truc, Val? Mireu, una miqueta de sal a tota aquesta carn, així. Tampoc sense empassar-nos. Ja li posem una miqueta de pebre també a la carn. Així, fantàstic, una miqueta de pebre. Agarrem així ja i comencem a posar-li tot el que és la mescleta esta de bolets, en el seu oli, en tot el que té per així, que això està boníssim. Mireu quin plat estem fent. Més fantàstic, m'encanta lo bo que està este plat. I ara falta posar-li una miqueta de ruca. Unes fulletes de ruca per així també, per així posadetes, una miqueta de ruca. Tampoc per acompanyar una miqueta de ruca. Molt bé. Una miqueta més de cebollí, així, per damunt, perquè hidrata el plat. I ja rematem el plat. En una miqueta de formatge, no? Una miqueta de parmesà, per així, per damunt. Anna, mira. Quina meravella, quina cosa més bona. Deixes que m'agrada a mi que em xorra hasta la bava. Ja, estàs fent-ho. Mira. Hola, va, Tasta. Vinga, anem a tastar. Esta pena torcata així ràpida. És que hi ha trossos que són molt grans. Una miqueta ràpida. I jo me n'agarre este trosset de per així, me'l doble una miqueta i bon profit a tots. Un bolet. Molt bo,